Vicky el viking. Hey, hey, Vicky, hey, fem-la ben fort la vela. Hey, hey, Vicky, un bon viking, sempre amb el vent navega. Na, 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 Vicky. Si veu un llop li agafa por, també si veu venir un tifó, però al capdavall sabrà trobar com es pot tot solucionar. Hey, hey, Vicky, hey, ferma ben fort la vela. Hey, hey, Vicky, un bon viking, sempre amb el vent navega. Na, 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 Vicky. La cursa. Fa uns 1000 anys, on avui mirant el mapa hi trobem Suècia i Noruega, hi vivia el poble dels vikings. Eren homes valents, mariners, molt admirats pel seu coratge, però també eren temuts. Els habitants de les illes i dels pobles costaners es posaven molt contents quan els vaixells dels vikings passaven de llarg, perquè així els valents guerrers no els podien prendre res del que era seu. Un dels més temibles i perillosos era l'Àlvar de Flake, que en aquests moments navega cap a casa amb el seu vaixell carregat amb un gran botí. Continueu remant. D'aquí una hora serem a Flake. Ja veig el poblat, estic entusiasmat. Nois. Dóna'm això. Es veu fosc, oi? Negra nit. El pagat, home. Hi arribarem d'aquí a 5 minuts, nois. Rebeu, capsigrans, i res de iuhu. Ja la veig, la meva dona. Estic entusiasmat, nois. Jo et saludo, benvolgut barril casolà. Costa, no costa. Ai! Oh, ja som aquí. Ja sóc aquí, bonica! Hola, Snorri! Ningú. Espera't, jo t'agafaré! Escolta'm, nano, no deus saber pas on és el meu fill Vicky, eh? I jo què sé, deixi'm anar! Ai! És molt estrany. Hola, oncle Àlvar, jo sé on és en Vicky. L'he vist corrent pel bosc, el perseguia un llop molt gros. Fantàstic. De debò que perseguia un llop? Jo no he dit això, era el llop qui perseguia en Vicky.
Hola, Ilva, ja sóc aquí. Àlvar, per fi! Sí, per fi torno a ser a casa amb la família, ja en tenia ganes. Té, aquest collaret de pedres de colors és per tu. I per tu, Vicky, he portat un cargol marí trompeta, seda per fer-te una camisa de dormir nova que no rasca com el lli. Jo també volia baixar a rebre el vaixell com totes les altres dones, però m'he hagut de quedar a escalfar el forn per fer el pa. Ai, m'has espantat! A veure, on és en Vicky? Com és que no para mai a casa, aquest noi? Què? No ha baixat a rebre't el vaixell? No siguis carallot, dona. Si fos així no t'ho preguntaria. Però l'Ivi m'ha explicat que l'ha vist pel bosc perseguit per un llop. Què dius? El nostre Vicky perseguia un llop? Que no. El llop el perseguia ell. I resulta que aquest valent és el meu fill, el fill del cap dels vikings de Flake. Au, vinga, Àlvar, el nostre Vicky és intel·ligent i m'estranyaria molt que no se'n sortís amb el llop. Què? Que sigui intel·ligent. És el fill del viking més fort de tots. Valdria més que tingués una mica més de força als músculs. No t'imagines com n'era de valent jo a la seva edat. Era conegut fins allà dalt, a Lapònia. No tenia ni 5 anys i anava darrere els llops. A mi mai me'n va perseguir cap. Quan em veien venir de lluny amb la meva massa, els llops tocaven el dos immediatament. Però jo sempre al darrere, com el dimoni. Oh, i tant! Els feia anar cap al penya-segat vermell i un cop allà... Bum! Els hi clavava un cop de massa! Ja et dic jo que no era pas un figaflor com el meu fill. Perseguia els llops per boscos i per rius. I el més ferotge de tots el vaig caçar amb una trampa que vaig construir jo mateix. Ostres, si així era jo. Que bona, mare! Puc dir que la teva cervesa continua sent la millor. Però sí, el que et deia, els llops sortien fugint. Tan aviat com ensumaven la meva olor. Cadascú a la seva manera, i tu sempre has fet servir la força. Per sort el nostre Vicky té cap, i això ho ha heretat de sa mare. Em van explicar que la teva història amb els llops va anar de manera molt diferent, i si vas aconseguir agafar-ne algun va ser per casualitat. A mi no em pots enganyar, sóc massa llesta. Jo sé el que em dic, dona. Aquest fill nostre és un fleume i un covard. No diguis ximpleries, home, és un xicot la mar de llest. Ai, ets aquí, Vicky Rei. Hola, benvingut, pare. Oh, fill meu, vol més que em diguis com carai t'ho has fet per escapar-te del llop? Doncs al bosc, pare, hi ha un arbre que jo sempre hi pujo quan em persegueix un llop. Què et sembla? No t'ho he dit jo? El noi se sap espavilar, és d'allò més eixerit i ho ha heretat de mi. Un babau és el que és, mira que pujar un arbre. Para el carro, que un sigui covard o que sigui previngut i s'aturi a pensar són dues coses ben diferents. Mare, tinc molta gana. Ell confia en el seu cap i no en els músculs. Has portat gaires coses aquest cop? Tot això és per nosaltres? Sí, et quedes parat, oi? Tot això ho ha aconseguit ton pare per vosaltres. No hi ha res millor que el coratge i la força. Ho has fet molt bé, pare. Aquest cargol, per exemple, et vull explicar com el vaig aconseguir. Vine, seu aquí, fill. Sí, explica'm-ho.
Feia 12 dies que havíem sortit de Flake i enmig d'una terrible tempesta vam atacar la localitat de Fixelburg. Fixelburg? No ho havia sentit mai. Potser té un altre nom. Saquegem tants pobles que ja no me'n recordo. El cap de Fixelburg és un paio impressionant, t'ho asseguro, i és fort com un os, però els de Fixelburg són tots bous. Per això hi tenen un bou a la bandera, perquè tots la reconeguin. Sí, són estúpids, però per desgràcia molt forts. I nosaltres directes cap allà amb el nostre vaixell i de pet cap a atacar la fortalesa. I vam lliurar un combat com no te l'imagines. Nosaltres només 6 vikings i ells 100 homes pel cap baix. Què t'has pensat? Ens havíem de trobar! Tant se val, tenim el cap ben dur! I després van començar a pilar sacs de sal per defensar-se i ens van implorar per la seva vida. Ho entenc perfectament, a mi també em fas por quan et poses a cridar. Que potser és aquesta, la sal de què parles, Sí, per què? Perquè no és sal, sinó sorra, veto aquí. Què? N'estàs segura? Sorra? Però dins sorra! M'ho hauria d'haver imaginat. Aquests capsigranys em porten sorra només i jo em penso que és sal. Oi! M'han pres el pèl com si fos ximple. A mi, el gran Albert de Flake. Segur que a ells no els hi fan cap mal els cops de puny que t'estàs clavant a la panxa. I si la propera vegada vigiles una mica a banda d'anar estomacant a tort i a dret? Au, va, parles massa quan el dia és llarg, dona. Malgrat tot, continua sent l'home més fort de Flake. Gràcies, mare. Doncs jo n'estic ben contenta que en Vicky no sigui un sac de músculs com tu. Ell s'estima més pensar, per això tenim el cap. S'ha acabat, ja n'hi ha prou, Ilva. Ja veurem qui arriba més lluny, si jo amb els meus músculs o ell amb el seu cap. Farem una cursa, ell i jo. Molt bé, d'acord, però res de boxa o coses així. Em sembla bé. Què me'n dius de fer una cursa que consisteixi a traslladar una pila de còdols fins a 100 metres? Doncs que sí, ja estic d'acord. Estic convençuda que en Vicky guanyarà la cursa. No em facis riure, guanyaré jo. Guanyarà en Vicky. Si perdo jo, tindràs el teu penjoll de dent del peix espasa que fa tant de temps que em demanes. I si guanyo jo, t'acompanyo en el pròxim viatge. No aixeques 3 pams de terra i vols viatjar amb vaixell? Sí, esclar que sí, pare. Jo també vull ser un viking el dia de demà i com més aviat comenci millor. Està bé, si guanyes podràs venir amb vaixell. Et fa tanta il·lusió. Però després, quan arribin les onades altes com pins, no et vull sentir plorar. De debò et podré acompanyar? On s'ha vist això? Endur-se un nen al vaixell. Què passa? Jo sóc el cap. Si em dóna la gana d'endur-me el meu fill, ho faig i prou. Em dones la teva paraula d'honor? Et penses que he trencat mai una promesa? D'acord, acte fet. No pots endur-te el nen a bord del vaixell, home. No t'hi trenquis el cap. De totes maneres, penso guanyar. Doncs jo continuo tenint molt clar que perdràs. L'endemà, tot estava preparat. L'Àlvar de Flake i el seu fill ja estan a punt per disputar la cursa. Que potser han confiat massa en la victòria, el petit Vicky i l'Ilva? Bé, ja ho sabeu, els còdols s'han de dur fins a aquella venda. Qui acabi abans de traslladar tota la pila a l'altra banda serà el guanyador. Un moment, Orobe. La pila d'en Vicky sembla més petita que la meva. Pare, per mi podem canviar tranquil·lament. Doncs ja pots anar cap a la teva pila. Rai. Què passa, pare? Ara que me la miro bé, aquella em sembla més petita. Llavors canviem una altra vegada. Però si no hi ha cap diferència, a cada pila hi ha 100 pedres i totes dues són gairebé iguals. I puc agafar-ne dues alhora, oi que sí? I sí que sí. En Vicky guanyarà igualment. No pot guanyar. Ah, sí? Per què no pot guanyar, Jo estic a favor d'en Vicky, que no se t'acudeixi dir el contrari. Només que callis! No penso callar. Voleu parar? Esteu molestant els concursants amb tant de soroll. Sempre us heu de barallar, vosaltres dos. En Gorm faci sonar el cargol, comenceu. Encara no, només l'estava provant. Per què em feu sortir abans d'hora, carallots? Deixa els còdols al seu lloc. Sí. I ara què toca, aquest? Endavant, ara va de debò, comença. Ah, sí. Ràpid, corre, Vicky, que guanyaràs més de pressa, més de pressa. Què, fillet meu?
On es pensa acabar la pedra amb en Vicky, eh? Jo de tu continuaria, pare, si no encara podria ser que perdessis. Què? Jo perdre? Amb els meus músculs he traslladat les dues pedretes a l'altra banda en un parell de minuts. Així, cap! Més de pressa, més de pressa! Calleu, vosaltres dos! Per on és? Ostres! Què passa, Vicky? Ja t'has cansat? De cap manera. Vols dir que no vols continuar, oi? Per què ho dius? Estic treballant. Escolta, noi, fes el favor de no prendre'm el És pèl. que jo treballo diferent de tu, jo ho faig amb el cap. Amb el cap no hi he treballat mai, jo. Tu continua. Si m'estàs a sobre no em deixes pensar, saps, pare? Ets un ximplet mandrós i, a més, un desvergonyit. Faxe, que pots veure què fa en Vicky? On s'ha ficat? En Vicky s'ha estirat en un prat. Ja hi tornes l'altre cop, ets un carallat. Guanyarà en Vicky i aleshores... Ximpleries! Voleu que us digui qui guanyarà de tots dos? En Vicky, esclar, ja deu estar a punt de trobar una solució. Ja ho tinc. En Vicky s'acaba La d'aixecar. cursa continua. I ara, endavant! Que estrany, em penso que el noi corre cap a casa. Ja el veig! Ja torna en Vicky! Ja us ho he dit, ha tingut una idea. Oh, on va amb la porta de casa? Ara està clavant un pal a terra, aquell marrec. I què en pensa fer del pal? Que pugi algun arbre, millor. Vicky! Quin noi més enginyós. Què ha de ser això que fa quan estigui llest, eh? Ja ho veuràs, tu espera't. Mira què fa! No has vist pas volar un còdol pel cel? Sí, s'ha construït una catapulta, un xicot molt intel·ligent. Visca el Maravilla! Que guanyaràs, Vicky! Corre, corre! Vinga, visca! Gràcies, moltes gràcies. Vinga, vinga! Així, molt bé! I ara! Ui, aquests còdols tramposos volen massa baix. Bé, ja ho tenim. I aquest amb les seves 4 pedretes. Vicky! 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 I ara! Un, dos. I ara! Un, dos. Més de pressa, més de pressa! I ara! Un, dos. I ara! Endavant. Un, dos. Bé,
Les últimes. Ja està, s'ha acabat. No m'ho puc creure. Molt bé, visca! Oh, el meu fill, el meu fill! El meu fill, el meu fill! El meu fill! Bravo, ha sigut genial i ja ho sabia que guanyaria. Gràcies. Carai, de xicot ho ha aconseguit de debò. Estic entusiasmat. Visca en Vicky! Estic entusiasmat, estic entusiasmat, estic entusiasmat, estic entusiasmat. Pare, tu m'has promès que si guanyava podria anar amb tu de viatge. Vols dir fer-te a la mar? Sí, ja ho sé. L'Àlvar de Flaque sempre compleix les seves promeses. Com me n'alegro. Et dic que encara ets massa petit, Vicky. Escolta'm, fill, sempre ha sigut raonable. Però es pot saber per què hi vols anar ara? No cal que pateixis per mi, mare. Ja has vist fa un moment com he acabat amb el pare. Bé, això d'acabar és força exagerat, no trobes? És per tu, perquè tu ara ja ets un veritable viking. Oh, un casc! Un casc per mi, que guai! I ja pots donar lliçons als altres tal com ho has fet amb ton pare. Ui. Mireu, un casc de veritat. Gràcies, pare. La pròxima vegada et deixaré guanyar quan ens hi tornem a jugar alguna cosa. Iuhu! Vaja, o sigui que aquesta vegada em deixareu ben sola. Ara, sisplau, no remuguis, Ilva. A baix al vaixell hi ha reunida tota la tripulació. Si ens sentissin, la meva autoritat quedaria per terra, dona. Au, vinga, per mi ja podeu anar on vulgueu, vosaltres. No, Ei, has sentit això, Vicky? Diu que podem anar on vulguem. Genial! I així és com en Vicky va embarcar-se al vaixell.